Després de fer nou. No es...
salut mental no és un joc d'atzar! La salut mental no és un joc d'atzar! La salut mental no és un joc d'atzar! La salut mental! I més agricultura! Menys PortAventura! I més agricultura! Menys PortAventura! I més agricultura! Menys PortAventura! I més agricultura! Que Nadal, no? Però tinc pulmons bons. Seguidament llegirem el manifest i per què estem avui en aquesta concentració. El pla director urbanístic del Centre Recreatiu Turístic de Vilaseca i Salou és la normativa urbanística que regula l'ús dels terrenys on s'ha de construir el megaprojecte de Hard Rock. Terrenys que van ser expropiats sota un interès públic a més de 800 petits pagesos i que 30 anys després continuen abandonats. La decisió per aprovar aquest pla urbanístic depèn de la Comissió d'Urbanisme de Tarragona. Aquesta comissió està formada per càrrecs, polítics i tècnics dels diferents departaments de la Generalitat, així com titulars de la delegació del govern i serveis territorials, i també representants de diversos col·legis professionals. Per aprovar-lo, són necessaris els informes favorables de diferents departaments de la Generalitat afectats, com a empresa, acció climàtica o indústria, i es reuneixen aquí darrere. Al març de l'any passat, la Comissió d'Urbanisme de Tarragona va aprovar inicialment la modificació del PDU per poder encabir el projecte del Hard Rock, però el Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat va emetre el passat octubre un informe preceptiu desfavorable sobre l'aprovació del document. Segons aquest informe, el projecte no compleix els criteris de sostenibilitat ambiental requerits per una falta de concreció de compensacions ambientals i de garantia de connectivitat ecològica. A conseqüència, i gràcies també a la pressió de la plataforma per fer públic aquest informe, es va aturar la tramitació i aprovació del PDU previst per la passada tardor. L'aprovació suposaria tenir llum verda per tirar endavant el macroprojecte. És a dir, continuar amb el procés implica contribuir al pelotazo urbanístic de la Caixa, qui veu un augment del valor dels seus terrenys que va comprar als anys 80 a 30 euros al metre quadrat i els vendrà a 161 euros al metre quadrat a la Generalitat. Estem parlant d'una requalificació i d'un canvi d'usos dels terrenys, que passen de ser zones d'ús agrícola a zones d'ús hoteler, oci, piscines i casinos. Això no acaba aquí. L'aprovació del PDU comporta el pagament automàtic de 120 milions d'euros de la Caixa per part de la Generalitat. L'Incasòl, una empresa íntegrament pública del Departament de Territori, té un contracte signat amb la Caixa on consta que des del moment que s'aprovi definitivament aquest PDU, la Generalitat té 30 dies per fer el pagament complet dels 120 milions d'euros públics. I no, Hard Rock no compra immediatament els terrenys de la Generalitat, sinó que els comprarà a terminis, posant en perill diners públics i amb la possibilitat d'haver-se de quedar uns terrenys tòxics. La setmana passada vam veure com el PSC i Esquerra acordaven tirar endavant el PDU del Hard Rock i altres macroprojectes per aprovar els pressupostos de la Generalitat. Partits i patronal han engegat una gran ofensiva contra la classe treballadora per seguir fent créixer els beneficis milionaris d'uns pocs. No els importa passar per sobre d'espais naturals i destruir-los. No els importa l'emergència climàtica que està assecant les nostres viles i posant en perill el nostre futur. No els importa posar en risc la salut pública, incentivant la ludopatia i el casino més gran d'Europa. No els importa tenir una guitarra de 90 metres d'alçada com a símbol identificatiu del territori. No els importa abocar milions d'euros públics a un banc privat com la Caixa. I no els importa seguir ancorats en un model econòmic propi dels anys 60 que no genera riquesa, només ens segueix empobrint i condemnant a treballar jornades maratonianes per poder sobreviure. No els importen les nostres vides perquè per ells és un joc i en altres ens hi va la vida. Arran de la firma de l'acord entre PSC i Esquerra, s'espera que en algun dels propers plens de la Comissió d'Urbanisme de Tarragona s'aprovi el document. I el proper és el 22 de març.
Per això, animem a tots aquells col·lectius i individuals que encara no ho hagin fet a signar el manifest de No Juguem, Aturem Hard Rock a través de la pàgina web i a sumar-vos a totes les convocatòries i accions que tenim preparades que només acaben de començar i a participar de la plataforma per continuar la lluita. Perquè avui som aquí per reivindicar i cridar ben fort que no necessitem megaprojectes faraònics, que necessitem serveis públics i de qualitat, infraestructures que millorin les nostres vides de forma real i directa. Sí a la sanitat pública, sí a l'educació pública, sí a un transport digne i de qualitat, sí a poder sobreviure a les nostres viles sense pagar lloguers abusius, sí a un model econòmic al servei de les treballadores i del territori. Pel futur del camp, aturem el Hard Rock! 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 Aturem Hard Rock. Explica'ns una mica, bueno, fins i tot els motius ja els coneixem tots, fem una mica de valoració de la concentració amb bastanta gent. Sí, realment estem contents per la quantitat de gent que ha vingut, sabent que ha sigut una concentració que l'hem convocat només amb 2 dies d'antelació, ja que la teníem convocada i prevista per aquest dimarts, però degut a la situació climatològica la vam haver de plaçar. I per tant, que en 2 dies hagi sortit tanta gent al carrer un divendres per la tarda, que també és una data difícil, creiem que demostra i és un símptoma de que el territori, tot el camp, no volem el projecte de Hard Rock i que hi ha moltíssima gent en contra de l'aprovació d'aquest projecte. El projecte estava aturat, el motiu d'estar avui aquí deu ser perquè tenim la certesa que el pacte de PSC Esquerra portarà a tornar a aprovar el PDU o a rectificar. Des d'Esquerra Republicana ja ho havien dit des del principi. Ells apostaven per tirar endavant aquest projecte. El mateix president aragonès ho havia dit, el Juli Fernández, conseller de Territori, ho havia dit, tot el govern en ple havia dit que tirarien endavant aquest projecte. Per tant, l'acord aquest amb PSC no ens sorprèn perquè és una cosa que ells ja tenien prevista. El que sí que ens sorprèn és aquest termini, en els primers 6 mesos de 2023, quan l'informe d'Acció Climàtica posava en qüestió els fonaments d'aquest projecte. Per tant, una cosa que han tardat en fer 2 anys, que és la redacció d'aquest nou PDU, ara l'han de tornar a redactar i el pensen fer només en 6 mesos. Què pensen fer? Si pressionar tècnics de la Generalitat, si saltar-se la llei climàtica. Per tant, nosaltres això ja ho preveiem i per això portem una campanya potent des de fa mesos que hem començat i avui només és un símptoma més que la gent del camp no volem el Hard Rock. Parlem una mica dels pròxims mesos, com preveus la vostra activitat? Hi haurà més mobilitzacions d'aquestes? També temes judicials, vosaltres també teniu un historial de portar el tema a via judicial. Sí, per una banda, des de la via judicial i administrativa ja hem anunciat que en el moment que s'aprovi el pla director urbanístic, si ho creiem convenient, i segurament serà així, presentarem un recurs contenciós administratiu una altra vegada contra aquest pla director urbanístic. Per una altra banda, també ja vam anunciar que presentem nous recursos a la llicència de casino, ja que creiem que està caducada, però on realment raurà la força de tots els següents mesos i de la següent campanya és al carrer. Avui és només una concentració i és una concentració d'urgència, però per les properes setmanes i els propers mesos tenim pensades ja grans mobilitzacions
institucions i estem en contacte amb molts agents de tot el país i de tot el territori per fer grans manifestacions en contra de l'acord aquest de pressupostos que cristal·litza tot un model econòmic que ens està empobrint encara més i està engrandint les butxaques de la gran patronal en detriment de la vida de les treballadores. De fet, la setmana vinent teniu dilluns una roda de premsa en la qual s'uniu a un altre moviment, en aquest cas contra el quart cinturó, la B40, una miqueta. No sé si busqueu això, aquest recolzament d'altres entitats amb projectes similars o que puguin destruir segons el vostre punt de vista alternatiu. Sí, nosaltres portem mesos ja i setmanes que estem en contacte amb totes les organitzacions, no només la campanya contra el quart cinturó, també estem en contacte amb Zeroport, la plataforma Stop Jocs Olímpics, estem en contacte amb totes les plataformes de tot el territori que estan lluitant de certa manera contra projectes, siguin petits o grans, que tenen el mateix denominador especulatiu i que creiem que segueixen el mateix model econòmic. Per tant, dilluns sí que tenim convocada una roda de premsa a la que anunciarem més accions i més mobilitzacions conjuntes i realment estem molt contents de que per fi a tot el país hi hagi una unió entre tantes organitzacions i tantes persones que estem buscant el mateix, canviar el rumb de les polítiques que ara mateix volen enterrar les nostres vides en si mateixes. Abans el company t'ha preguntat pel tema de sistemes judicials. No sé si realment creieu que hi ha possibilitats de tenir en algun cas que la Comissió d'Urbanisme aprovi. Sí, nosaltres estem convençuts que tal com s'està fent aquesta modificació del pla director urbanístic, hi ha molts aspectes legals que es poden qüestionar. És el que comentava fa uns moments. Com pot ser que la redacció d'un projecte que han tardat 2 anys en fer-la, ara la pretenguin fer en 6 mesos? I amb l'informe d'acció climàtica, que realment deia que el projecte en general i els fonaments mateixos d'ell no podien ser assumibles climàticament, creiem que tenim totes les de guanyar en un recurs contenciós administratiu. I no només això, si la llicència casino tampoc és revocada, creiem que la Generalitat també està incorrent aquí a una falta de les seves mateixes obligacions, perquè haurien de revocar aquesta llicència casino que és caducada. Per tant, sí, creiem que els propers recursos poden tenir molt de recorregut i nosaltres estem molt segurs que si no som naltros serà el carrer qui aturi el Hard Rock. Quines entitats, quina és la puntada que hi ha d'entrar? Sí, la puntada. Més o menys. La nota de premsa estarà, però avui podem anunciar que són una trentena d'entitats de tots els tipus. Tenim tots els casals populars del camp, tenim sindicats, tenim associacions feministes, tenim associacions ecologistes. Realment el recolzament que hi ha hagut cap a aquesta concentració és molt fort i les mobilitzacions que venen properes venen encara més recolzades i més reforçades. Sí, que en aquestes mobilitzacions vam veure la setmana passada com us veu fer la protesta a Barcelona. Espereu que aquestes mobilitzacions siguin aquí al territori com de Tarragona o espereu que es puguin fer en altres punts de Catalunya? De moment estem treballant en diverses línies. Hi ha línies que treballen a nivell nacional perquè creiem que no és un problema només del camp. El Hard Rock no és un problema només del camp i no només estem afectades les veïnes de Vilaseca i Salou, sinó que és un problema de país i un problema de model de país. Per això les concentracions no només estaran al camp, que també n'hi hauran, i totes les accions, hi hauran moltes al camp, però també n'hi hauran repartides per tot el territori, siguin descentralitzades, unitàries o de tots els tipus, perquè realment hi ha una mobilització social molt forta i ara mateix hi ha una organització que està agafant moltíssima força en contra de tot el model econòmic que s'està cristal·litzant amb aquest acord de pressupostos. Super, gràcies. Són de diferents de Catalunya? No, la majoria són del camp.